privades, algunes d'elles rescatades amb diners públics, amb diners de tots nosaltres, i que mentre la població veu reduïts els seus ingressos i el seu benestar, veiem com els bancs continuen tenint beneficis multimilionaris i els seus responsables gaudeixen d'indemnitzacions escandaloses, tenen cases de luxe a Miami i es gasten els diners de la gent que els hi ha fet confiança guardant-hi els seus estalvis. Aquests mafiosos fan fora la gent de casa seva perquè no la poden pagar, perquè han perdut la feina o han vist reduït el sou mentre els directius dels bancs cada vegada cobren més i es fan més rics amb la nostra misèria. Estimats reis Mags d'Orient, esperem que porteu molt de carbó a aquesta màfia que